continuïtat 90 anys més tard a l'esta justa literària que en 1931 iniciaren un grup d'intel·lectuals valencianistes en Benimaclet. Volem agrair la seva assistència a en José Luis Moreno, regidor de Cultura del excelentíssim Ajuntament de València, en Josep Vicent Navarro, honorable president de l'Obrat Penat, en Ricard Folgado, president de l'Associació d'Escriptors en Llengua Valenciana, na Maria Jesús Coves, presidenta d'honor de l'Associació d'Escriptors, en Vicent Ramon Calatayud, acadèmic de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana i president d'honor de l'Associació d'Escriptors, en Miquel Ramon Iquiles, lloctinent dels Cavallers del Centenar de la Ploma, reverend José Antonio Varela, prior de la Cofradia i rector de Benimaclet, en Francisco Cuenca, síndic de la Cofradia de Benimaclet, na Merche Esplugues, reina de l'Horta de València, en Manuel García Pardo, president de l'Associació Cultural Horta de València, en Nacho Cantón, coordinador del grup de treball de cultura de la Junta Municipal d'Exposició, na Lucila Talents, vocal de la Junta Municipal d'Exposició, familiars dels poetes de Benimaclet, Emili Baró i Eduard Buil, membres d'associacions culturals de Benimaclet i València, premiats i premiades, senyores i senyors que avui ens acompanyeu. Així mateixa presentem als membres de la taula. En Miquel Àngel Gascón, secretari dels Jocs Florals, en Pau Giner, president de l'associació organitzadora Poble de Benimaclet, en José María Greses, president Clavaria Ancla 53, Naranxa Guerola, presidenta de la Societat Bibliofílica Valenciana i membre de l'honorable jurat dels Jocs Florals, Òscar Rueda, vicepresident de l'Obrat Penat, que actuarà de mantenedor d'estos Jocs Florals. Té la paraula l'honorable secretari dels Jocs Florals. I gràcies també a la presentadora, Clara. Molt bona nit. Queden inaugurats, per tant, els quarts Jocs Florals de Benimaclet. Té la paraula el representant de la Clavaria, Eduard Greses. Molt bona nit, senyores i cavallers. En primer lloc, m'agradaria agrair l'assistència d'autoritats, premiats i veïns de Benimaclet. Sigueu tots benvinguts. És un honor per a esta clavaria haver participat en la recuperació d'aquest acte cultural que els nostres antepassats crearen fa vora 100 anys i havia quedat oblidat. Els Jocs Florals uneixen cultura i festa aportant a les festes patronals de Benimaclet un complement que estem convençuts que perdurarà en el temps. Felicitar als premiats de part de tots els clavaris. Ells són els verdaders protagonistes d'esta nit. Per últim, no vull despedir-me sense convidar-vos a tots els assistents a participar en les nostres festes patronals a les que esta clavaria ha dedicat tant de temps i carinyo i que se les celebren durant esta setmana. Moltes gràcies. Gràcies. Ara té la paraula el president de l'entitat recuperadora dels quarts Jocs Florals, en Pau Giner i Ballarri. Estimats i estimades autoritats, assistents, estimats veïns i veïnes de Benimaclet. En primer lloc, agrair-vos l'assistència a tots els que ens acompanyeu avui en esta solemne cerimònia dels quarts Jocs Florals de Benimaclet. Avui, el poble de Benimaclet viu un moment històric que ens fa reviure els moments més dolços i orgullosos del nostre passat. Els anys 20 i els primers dels 30 del segle passat foren esplendorosos a nivell cultural en el nostre poble. Un grup d'intel·lectuals valencians de primer ordre, dels que avui només queda el nom del seu carrer en la memòria dels valencians, s'establiren en Benimaclet. Pasqual Asins, Ventura Pasqual, Josep Maria Ballarri, Carles Salvador, Prudencia Alcón, Eduard Buil i molts més crearen un ambient cultural d'alt nivell que va fer que els benimacleters natius s'afegiren a aquest entramat de lletres, poesia i teatre, com és el cas d'Emili Baró, Josep Sant Martí, Joan Ballester o Amparo Nicolau, entre altres. Això explica que en l'any 1931 se convocaren els primers Jocs Florals de Benimaclet, unint-se d'esta manera Benimaclet
a les ciutats més importants a nivell cultural, com ara València, Barcelona o Tolosa, i municipis valencians com Nules, Alaquàs, Paterna, Alboraya o Torrent. La documentació confirma que l'iniciativa va anar a càrrec de l'incansable intel·lectual, poeta, escultor, ensagista i editor Josep Maria Bayarri. Els Jocs Florals foren un èxit de participació i col·locar al nostre poble en l'elit de l'intel·lectualitat valenciana. En total, Benimaclet va celebrar 3 edicions dels seus Jocs Florals, sempre junt a les seues festes patronals. La Guerra Civil va acabar en este certamen i el va deixar totalment en l'oblit. Fa uns anys, preparant el llibre Benimaclet, Poble de Poetes, des de l'Associació Cultural Poble de Benimaclet, retrobarem el passat d'estos jocs i a poc hem pogut reconstruir la seva història. No penseu que foren uns jocs menors, res d'això. En ells participaren grans poetes valencians, com és el cas de Xavier Casp, i molts aficionats, i no tant, de Benimaclet. Estos jocs, a banda, animaren a Bayarri a escriure el llibre El perill català, que recull uns texts d'Eduard Martínez Ferrando d'un treball que presentà en els primers Jocs Florals de Benimaclet. Desgraciadament, la majoria dels treballs presentats no s'han recuperat encara. Des del moment que vam tindre coneixement dels Jocs Florals, la nostra intenció estava poder, algun dia, reprendre aquell certamen que tanta glòria va dur a Benimaclet. L'oportunitat que ens va obrir la Junta Municipal d'Exposició dins de les activitats culturals per enguany va ser l'espentó que necessitàvem. Com no podia ser d'altra manera, només comentar als clavaris d'enguany sobre la possibilitat de realitzar els jocs en el seu programa de festes, se mostraren entusiasmats participant d'ells en cos i ànima per aconseguir que avui estiguem així. Varen convocar el certamen literari sense l'experiència de Bayarri i Jacint, però segur de comptant en la seva espenta des d'allà on estiguen. Érem conscients de que donaven poc de temps als escriptors i als creadors mai hagueren esperat una resposta com la que han tingut. S'han presentat vora mig centenar de treballs quan no esperaven més d'una dotzena. Algunes de les millors plomes valencianes han participat i molts benimacleters no han volgut perdre's l'ocasió. Molts pocs autors han tingut l'honor de guanyar un premi en els Jocs Florals de Benimaclet, que només s'organitzaren 3 edicions. I aquesta era una oportunitat que pocs volien perdre's. Estem convençuts que donat l'èxit d'avui n'hi haurà més edicions i més oportunitats. Som conscients de que molts treballs que no han sigut premiats tenen un alt valor literari i els seus autors segurs aconseguiran el seu merescut reconeixement en pròximes edicions. En uns instants coneixerem el nom del poeta o poetessa guanyador de la Flor Natural, el màxim guardó dels Jocs Florals, que s'uniran a Prudencia Alcón, Xavier Casp i Josep Vecina, i tindrà l'honor de recollir a la nostra regina Cristina Mares Tolosa. Hem volgut també que els guanyadors dels altres premis de poesia puguen, com el de la Flor Natural, en recollir els seus premis i llegir-nos la seva obra. Estem molt pagats de que avui, en record dels seus antepassats, ens acompanyen els nets Eduard Buil i Emili Baró, que faran entrega dels premis que s'ha convocat en honor dels seus familiars. Baró i Buil foren amics, grans valencianistes, poetes, dramaturgs i ratpenatistes des de ben joves, reconeguts i volguts en el seu poble. Els dos dedicaren precioses poesies a Benimaclet i participaren en aquests Jocs Florals. Els dos van patir les conseqüències de la fatídica guerra. A Baró li arrencaren la vida a les poques setmanes de començar el conflicte i Buil va patir l'exili i la persecució mantenint-lo 30 anys fora del seu Benimaclet. Avui els seus carrers s'unixen en el punt des d'on he escrit aquestes línies i en total seguretat estaran fluint on estiguen de veure que de nou Benimaclet recupera els seus Jocs Florals. No vull acabar les meves paraules sense donar les gràcies a les persones i entitats sense les quals no hauria sigut possible la recuperació d'estos jocs. En primer lloc, als membres de la claveria Ancla 53 per la seva disposició, col·laboració i ajuda en aquesta gran festa de les lletres valencianes. Al Llar Cultural per la cessió del local per a fer aquesta gran gala. A l'Associació de Música Jove per haver fet més gran i atractiu este acte. Al president i a la Junta de Govern de l'Horrat Penat per haver-nos guiat, especialment Vicent Navarro, en el protocol de la cerimònia. L'Horrat Penat va ser l'entitat fundadora dels Jocs Florals de la ciutat i reina de València i va estar present en les edicions dels anys 30 en Benimaclet. Avui el seu president ha fet l'esforç d'acompanyar-nos
com ho va fer Nicolau Primitiu 90 anys darrere, donant continuïtat a la relació entre el poble de Benimaclet i la societat del Ratpenat. També vull agrair a les Falles de Benimaclet per la seva ajuda en l'elecció de la Regina i la seva cort, als escriptors i escriptores que s'han presentat a l'esta justa literària fent-la una realitat, als membres del jurat per haver dut a terme una feina excel·lent davant la dificultat per l'alta qualitat dels treballs presentats i el seu número, al nostre distingit mantenedor, Òscar Rueda, i a la Junta Municipal d'Exposició, especialment a Nacho Cantó, coordinador del grup de treball de cultura i deport, per haver fet lo possible i l'impossible per a que avui tinguem premis. Demano un aplaudiment per a tots ells. Recordar-vos que estem vivint un moment històric que troba Benimaclet un injust oblit i el situa en el seu merescut lloc dins del panorama cultural valencià junt als seus gloriosos escriptors i poetes. Llarga vida als Jocs Florals de Benimaclet, visca Benimaclet, visca València! Anem en la lectura de l'acte. Reunits en el poble de Benimaclet, els honorables membres del jurat dels quarts Jocs Florals de Benimaclet, compost per Miquel Àngel Gascón Rocha com a secretari i com a vocals Arantxa Querola Inza, Vicente Valiente Calvo i José Vilán Alemany. Una volta llegits i avaluats els treballs presentats en esta edició i havent sigut valorats segons els criteris establits de qualitat literària, ús de la llengua, creativitat i les obres en conjunt, i valorant la complimentació de les bases del certamen, s'ha emès la següent deliberació. Premi de Flor Natural al millor poema de composició i tema lliure en llengua valenciana al lema Mai caminaràs a soles, del qual és autor Joan Josep Serra i Martí.
Jocs Florals de Benimaclet a la senyoreta Cristina Mares i Tolosa. Yaisa Alfaro, Mireia Mar, Mari Carmen Pardo, María Jesús Sierra, Aitana Sánchez y Cristina Villalba. El poeta guanyador de la flor natural llegirà l'obra guanyada. Ja la bona acabarà. Flor natural de Benimaclet 2024. Lema: mai caminaràs a soles. En la extensa vega ubèrrima de la terra valenciana, que de fruites i de roses primorosa s'engalana, existeix un poble digne, que és molt gran sent xicotet. És un poble en què palpita la noblesa més magnànima. És un poble que atresora els amors de la meva ànima, que en el cor el porta sempre arreglat, Benimaclet, Eduard Boí. Tu seràs sempre poble de brau gent, i mai perdràs l'arrel que el buit ofrena, i seguiràs camins de pau serena per així ser de la llar un vell present. I els teus carrers i places seran vent que portarà la brisa que encadena l'amor viu per un poble que allumena el més pur resplendor d'un viu sentiment. I per ser sentiment latent al cor, viuràs gojant records immemorables, multiplicant l'estima i el decor. Deixant ver a les clares fets amables, sorgits en aquests dies d'aigua flor, plens de mil alegries entranyables. I per ser sempre poble ple de vida, viuràs fent crit d'orgull del teu passat. I des del sentiment més abnegat faràs de la volença nova crida. I per ser poble seràs pàtria florida. I en els carrers i places un cant grat, ple de vida, viurà ben abraçat mentre un nou present es consolida. Un gran i nou prebrinde de ganes serà promès destí d'un nou futur entre les fèrtils hortes valencianes. És la terra lligant de bon augur, ple de vives memòries ben humanes que en tot Benimaclet són aire pur. Seràs poble als oberts valls de la història i en les places viuràs alçant la veu, llançant el vibrar clam d'un apogeu parit en el desig de la victòria. Quan la nit deixi fosca la memòria, ben dret, te ficaràs de nou de peu i deixaràs de ser el sumís reu d'un trist passat nascut en la falòria. I de nou l'esperança d'un present davant de tu s'obrirà renovada, deixant passar la llum més resplendent. Un sol de primavera farà alçada, allumenant el cor de nostra gent en l'incipient brollat de clara albada. Ja acaba. Ara en el permís del secretari vull llegir un poema a Cristina. I diu: a la regina dels quarts jocs florals del poble de Benimaclet, Cristina Mares i Tolosa. Cristina, quin orgull en tu recau, ser de Benimaclet, brot que germina en un profund poder d'horta i de pau, centrat en el valor de ser regina.
regina d'un joc florals d'un nou futur, record d'un vell passat de tradició, sembrat en eixe camp vell i madur d'alegre joventut i d'il·lusió. I en eixa cor d'amor que te rodeja, tot un conjunt de lliure primavera, que són la blava mar que en pau bateja el més sublim preblinde que ens espera. Guardeu al cor els cascs d'esta gran nit, de roses, englatines i violes, i feu el sedós discret i els seus sedós discórrer fet escrit en este verger d'horta i de seguioles. Moltes gràcies. Moltes gràcies i continuem en la lectura de la. L'honorable jurat, segons la base quinta del certamen, podia reconèixer, atenent al nivell dels treballs presentats, aquelles obres que mereixeren ser publicades, concedint-les un accèssit. Així és que, primer accèssit a la flor natural, al lema Erma, del qual és autor, Ampar Cabrera i Sanfélix. També hi ha un segon accèssit a la flor natural, al lema Tot retorna agrupant-se, i és una sola història, del qual és autor Francisco Sánchez Cruañes. Continuant en els següents premis, ara demane al prior de la confraria i retor de Benimaclet, José Antonio Varela, que puja a l'escenari, per favor. Gràcies. La raó és perquè anem a entregar el premi Viola d'Or al millor poema de composició lliure dedicat al Santíssim Crist de la Providència o als Sants de la Pedra en llengua valenciana. El Premi Viola d'Or és per al lema Diàleg mut en el Santíssim Crist de la Providència, del qual és autor Ampar Cabrera i Sanfélix.
diàleg mutu en el Santíssim Crist de la Providència. Contínuament te parle de nostàlgies, d'amor, de desconsols, d'amics, de pèrdues, de tot el que ens sustenta carn i sang, de tot el que me menja els ulls, la llengua, de tot el que me torna els dits en aigua, de tot el que em recordo que sóc fang. Contínuament te dic d'eixos pretèrits on l'alegria anava de pontelles, ballant per oracions i per laments, xafant el paladar en les misèries i fent-les sol molletes d'un vell conte, en lloc d'un riu quallat de sentiments. Contínuament murmure en cor flemàtic allò que se despulla en cada llàgrima i cau damunt dels èxits i els honors, vivint en un racó de parets negres la farsa que se mostra en un somriure replet en mà sinistra de colors. Contínuament afirme, dic, musite, contínuament. Més la vida, existència que a veure, bullen hores repletes de patades i nyesples que espavilen l'orella fins a oir el cor mut. I esquadrinyo furona fins que tot lo que calle. I no em deixa que pense en les mil musaranyes que se mengen goloses, eixa fe, sense salut. I és que al dur dins una ànima d'energia raquítica, poregosa de moure's, falta en ossos i buida, he agafat sempre d'altres el sentir i l'amor. Com un au de rapinya, de destrea increïble. He brodat una història en uns fils invisibles que se visten i em visten, sol de trista raó. Mes Senyor, vull que sàpies que no tot és mentira, pues de fer com l'esponja que tot xupla i oliva, he aplegat a embotir-me d'un dogmàtic trellat, com si tot este cosmos, construït sense presses, s'apretar per cabre entre cor i costelles i mostrar-me en somriures que el teu mà és realitat. Realitat massa trèmula, massa fera de ràbia, massa folla d'espírit, massa dura en paraula, massa profunda, cruel, juntana i ardent. Realitat que m'emboira l'esperança en l'home, que de guerres s'empatxa i que fa que recorde que no res aconseguires en el teu sofriment. I pot ser que esta pena siga l'ull de l'agulla, on gamells de dos gepes se me colen fent burla per parlar en la fusta que subjecta el teu cos. M'has permís d'estos versos i pensant que m'escoltes, entre un fum de pregàries que arrepleten les goles, igual sents el silenci que me ploro en un mos. Premi violador també creu necessari donar un accés. En este cas és el lema Enyors del passat, del qual és autor Cito Sánchez. Ara demane al síndic de la confraria, en Francisco Cuenca Meseguer,
la seva presència en aquest escenari. Anem a entregar el Premi Englantina d'Or al millor poema de composició lliure dedicat a Benimaclet o València en llengua valenciana. Este premi és per al lema Tinc un poble glatint al cor, del qual és autor el nostre poeta Joan Josep Serra i Martí. Llegiré un fragment. Tinc un poble que la tinta al cor. Jo tinc un poble brau, reple d'història. Un poble que fa un poble de gens i hortes. Un poble rodejat d'obertes portes que li volen borrar glòria i memòria. Jo som l'hereu llegatari de l'horta que fon regada en la suor treballada de l'entregar llaurador. La dels sols llaurats en terra, la de les garbes segades, la de fresques matinades i la pertinaç llavor. Soc fill d'una antiga horta, de les herbes i l'aixada, del birbar de matinada i d'escardant el ribàs. Soc el braç de la faena, el que brega baix les soques, qui desfà cudols i roques en dies i mig al ras. Soc un record de vida, d'una horta de collites, de nits al ras fent visites als amics i al veïnat, nits de prendre la fresca, en cadires ben trenades, en la boga treballades, baix el fresc de l'emparrat. Soc qui el test passat de boca, l'hereu camí de vera, de l'ermita soc bandera i goig del seu pou plujós. Soc el test que rememora alqueries i barraques, i el pas de carros i daques pel molí de Farinós. Soc la llengua valenciana, eixa que en l'horta fon vida i en tot un poble acollida com a part d'amor ingent. La missa de diumenge, de mercat i de botiga, la que l'emoció pessiga en l'estima més fervent. I en eixe ser d'horta i poble tinc l'orgull reconeixible i el content més increïble ser veu de Benimaclet, la veu que conta i no calla, el gran record d'una història, d'un poble i una memòria d'un home que fou un xiquet. Moltes gràcies. I l'accèssit a l'Englantina al lema Pròxima parada, del qual és autor Josep Cubells i Puertes.
continuació anem a entregar els premis extraordinaris i els seus accèssits. Per això, en primer lloc, demane al net de l'eminent poeta de Benimaclet, Emili Baró i Bori, José Emilio Benlliure i Baró, que puja a l'escenari, per favor. Anem a saber primer qui és el guanyador o guanyadora del primer premi de poesia en castellà, Emili Baró. És el lema Agricultor, del qual és autor Sebastián Lliso. Accèssit, que serà el premi, en aquest cas que anem a llegir, a la poesia en castellà, Emili Baró, al lema No escribo poesía, del qual és autor José Lorenzo Navarro Pastor. No escribo poesía. Dedicado a Ángela Torrevalle. No va. Nah, se oye bien, ¿no? Dice, no escribo poesía. De hecho, esto no es un poema. Es la representación literaria de un ramito de melancolía que nació con el crepúsculo de aquella tarde que viniste a conocer el barrio. Todavía lo recuerdo. Todavía te recuerdo llegando a la plaza y dejando tu maleta sobre la tierra para recostarte a la orilla de la fuente. Esto no es un poema. Es tan solo el recuerdo de tus manos, acariciando la piedra de la fuente y el agua, mientras tu mirada se perdía con las extrañas geometrías de los árboles de aquella pequeña plaza, donde también descansaba una antigua y pequeña iglesia. No escribo poesía. Ya lo hiciste sin querer, tú cuando clavaste tu pupila oscura en esta desconsolada y triste mirada. En aquel instante, en aquella décima de segundo en que nada más allá de la plaza existía, solo podía pensar que, por un beso de aquellos labios, ¿qué no daría yo por un beso de aquellos labios? Qué precisión tan absoluta la de Becker, tan precisa y tan grácil como la estela de aquella paloma que cruzó la tarde sobre nuestras cabezas con una flor en la boca. Esto, pues, no es un poema, es tan solo la representación literaria de aquella tarde que, en la pequeña plaza de mi barrio, Abril se detuvo contigo. Gracias.
demane a la besneta de l'eminent poeta i periodista de Benimaclet, Eduard Boí, la Carla Fornas Pose, que puge a l'escenari, per favor. Es tracta del Premi d'Investigació Eduard Boí al lema Històries de l'Ermita de Vera, del qual és autor Javier Navarro i Andreu. Este treball, per la seva extensió, no anem a llegir-ho, naturalment, però quan estiga publicat val la pena que vostès puguin llegir. Ara demane a l'honorable president de la Societat Lorrat Penat, Josep Vicent Navarro i Plaga, que faci presència en aquest escenari. Gràcies. Anem a entregar els premis de narrativa a Carles Salvador. En primer lloc, el primer premi al millor relat o conte ambientat en Benimaclet o la seva horta. És el lema La Torre, el Clavill i altres històries, del qual és autor Miquelo García i Maldonado. I per últim, que no menys important, l'accèssit al Premi de Narrativa Carles Salvador al lema Te'n recordes, Concha, del qual és autor Antoni Català i Rollo. L'honorable president de l'Horat Penat, Josep Vicent Navarro, entitat fundadora dels Jocs Florals de la Ciutat i Reina de València, nos dedicarà unes paraules. Gràcies. Regina dels Jocs Florals, taula, mantenedor, poetes guanyadors, autoritats, distingit públic. En la segona meitat del segle XIX, la preocupació per mantindre viva la llengua i la cultura valenciana va dur a la creació d'un moviment cultural entorn a l'Horat Penat. La unitat en un mateix objectiu va conduir a treballar conjuntament a intel·lectuals, republicans, conservadors i liberals. Configuraren un projecte comú
per a la recuperació i la revitalització cultural del Regne de València. Fonamentalment es preocupava la recuperació de l'escriptura en llengua valenciana, una llengua en perill per la pressió del centralisme polític madrileny. En la societat primava el castellà front a la llengua autòctona valenciana. Els prohoms de l'Horrat Penat ràpidament van entendre que són els poetes els que millor mantenen l'essència i l'ànima de la llengua. Els poetes, en el seu esforç creatiu i la necessitat d'expressar els seus sentiments, utilitzen el millor llenguatge possible. Usen les formes més cultes, riques i expressives. Els poetes doten de múscul, vitalitat i riquesa a la literatura. Per això, en 1878, solament un any després de la creació de l'Horrat Penat, es van celebrar els primers Jocs Florals de la ciutat i Regne de València. Maria Llorente Falcó, filla de Teodoro Llorente, fou la primera regina, sent Constantí Llombard l'impulsor principal del certamen, ajudat pels prohoms de la Renaixença i del primer president de l'Horrat Penat, Feliu Cueta. Pronte se sumarien a aquestes justes literàries altres poblacions. En 1931, la confluència i l'interès literari d'un grup de grans intel·lectuals vinculats a Benimaclet, socis de l'Horrat Penat, va propiciar la primera celebració dels Jocs Florals d'esta localitat. Els Jocs de Benimaclet van lluir en tot el seu esplendor, en personatges de l'altura de Josep Maria Ballarri, Pasqual Asins, Emili Baró, Carles Salvador o Eduard Will, el gran poeta, periodista, escritor i promotor cultural d'este poble, entre uns altres. La desgràcia de la Guerra Civil Espanyola de l'any 36 va frustrar la continuïtat del certamen i va conduir a la separació i l'exili d'alguns dels grans literats en llengua valenciana. Significativament es va sentir la pèrdua del destacat paper cultural que exercia en Benimaclet avui. Enhorabona i gràcies a l'Associació Cultural Poble de Benimaclet i a la Claveria Ancla 53 per recuperar este certamen literari en llengua valenciana que engrandirà més si cap el nostre patrimoni cultural com a poble. Gràcies per l'esforç i dedicació i carinyo que heu ficat en la construcció i manteniment d'esta joia de la cultura valenciana. Enhorabona a la regina dels Jocs, Cristina Mares, i al mantenedor Òscar Rueda, director dels cursos de llengua i cultura valenciana i vicepresident de l'Horrat Penat, un dels grans protagonistes de la cultura i del pensament valencianista del nostre temps. Desgraciadament, en ple segle XXI, els valencians patim el perill de perdre la nostra senyal d'identitat més rellevant, en la que pensem i nos expressem de manera oral i escrita, la llengua valenciana. El valencià té la seva pròpia codificació, genuïna, característica i diferencial. De la mateixa manera que l'art o estil gòtic té la seva pròpia codificació i és diferent del precedent romànic o de l'estil renaixentista que li substituirà. Per exemple, avui en dia ningú es planteja destruir un monument gòtic per a substituir-ho per un altre d'estil o en barreges d'estil de pitjor traça o pitjor vellera. És patrimoni, és llegat i es deu de respectar. No obstant això, el que s'està fent en la llengua valenciana no té sentit. La rica i dolça llengua valenciana és substituïda pel dialecte barceloní, per un català estàndard o se barreja creant un pastitxe de barceloní i algunes paraules o expressions incorporades en el valencià autèntic, mentre se censuren o eliminen unes altres més distintives o pròpies del valencià. Es destrueixen les paraules, es destrueix la llengua,
es destrueix el patrimoni immaterial del nostre poble. És com si un monument excepcional i únic representatiu del nostre patrimoni fora destruït per substituir-lo per un altre, desfigurar-lo en elements impropis, creant una cosa coenta i sense sentit. Em pregunte, algú permetria alterar un monument de la nostra identitat històrica i patrimonial com la Lonja de València per a substituir-la per un edifici vulgar o aliè a la nostra cultura? Això és el que s'està fent en el riquíssim patrimoni cultural immaterial que és la llengua valenciana. La seva realitat històrica és distorsionar per a construir un fals substrat en una altra llengua que careix del mateix. Se'ns usurpa en un sigle d'or de la literatura valenciana del que s'apropia el català. A més, per altre costat, se substitueix directament la llengua valenciana per català o es deforma en un barrejat que empobreix i enlletgeix l'autèntica i genuïna llengua valenciana. Per tot això és tan important la llavor d'estudi, ensenyança i difusió d'entitats culturals valencianistes, com aquestes, o les de molta gent que està així, que presideix o està lluitant en entitats valencianistes. I en l'any 1948, Carles Salvador va crear la secció de cursos de llengua i cultura valencianes en l'Horat Penal. Ara, en la direcció d'Òscar Rueda, són ja 75 anys ensenyant, formant i difonent la llengua valenciana i preparant els escriptors en el seu coneixement i estima. És molt important el treball que realitzeu les persones, artistes, intel·lectuals, escriptors i poetes que cregueu i manteniu les essències de l'autèntic i particular patrimoni material que supon la llengua valenciana per al nostre poble. Vosaltres, en els vostres treballs escrits i poesia, derroteu la bota de l'imperialisme català, que intenta annexionar i esclafar a la llengua valenciana. En els vostres escrits i composicions poètiques, en les vostres belles rimes i lletres, combateu de forma elegant i heroica l'estratègia d'absorció cultural. Front a tots estos perills de la nostra cultura, els poetes valencians són la prova viva de la victòria de la literatura i la llengua valenciana. Una cultura pròpia que viu i sobreviu en la força i la vitalitat que solament el poble valencià sap generar. És necessari més que mai la creació cultural dels nostres intel·lectuals, artistes, escriptors i poetes. Si els valencians seguim sumant esforços, aconseguirem mantindre viva i radiant la flama de la lluita dels amadors de les glòries valencianes. La llengua valenciana necessita més que mai de la sang dels seus escriptors i poetes, de la renovació literària i la força creadora de la poesia i la literatura en llengua valenciana. Per això és tan important la recuperació d'aquest certamen. Enhorabona, Benimaclet.
consistori dels Jocs Florals de Benimaclet, com tots i totes sabeu, ha nomenat a Òscar Rueda i Pitarque honorable mantenedor dels quarts Jocs Florals. Òscar Rueda i Pitarque és enginyer de camins, canals i ports, enginyer geòleg i enginyer tècnic d'obres públiques per a la Universitat Politècnica de València, professor associat en esta universitat, professor de llengua valenciana per l'Horat Penat i director dels cursos de llengua i cultura valenciana i vicepresident de dita entitat, acadèmic de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana i membre de la seva secció de llengua i literatura, president de Foment de les Lletres Valencianes i de l'Associació d'Estudis Pallers Casal Bernat i Baldoví. És secretari de l'Associació d'Escriptors en Llengua Valenciana. Té la paraula l'honorable mantenedor. Regina, cor d'amor dels quarts Jocs Florals de Benimaclet, distinguides autoritats, membres de l'Associació Cultural Poble de Benimaclet i de la Claveria Ancla 53, membres de l'honorable jurat dels Jocs Florals, representants de les entitats culturals valencianes ací presents, escriptors, amics tots que ens acompanyeu avui ací, molt bona nit. Quin honor, Cristina, veure't avui ací en el teu tro, acompanyada de la teua cort. Quin honor veure't com a depositària d'una flama a apagar però no extinguida. Una flama oculta però viva en la memòria històrica d'este poble. Ací, en Benimaclet, on la ciutat s'encontra en l'horta, on l'antic i lo modern pugnen per conviure en un equilibri que no sempre és senzill, però sí possible. Efectivament, avui assistim al renaixement dels Jocs Florals en Benimaclet. Avui repetim el fil de la història des del punt en què es trencà fa 90 anys. O millor dit, des del punt en què mai hauria d'haver-se trencat. Com en tantes altres ocasions a lo llarg de la història de València, de la història de la humanitat, els parèntesis d'oblit, de contradicció, de controvèrsia, de preocupació per necessitats bàsiques i imperioses, sempre acaben joiosament tornant al solc de la recuperació, del despertar de la consciència dormida, de la elevació dels cors i les ànimes cap al cultiu i la defensa de lo que realment importa i té valor. I és que hi ha fils que mai se tallen, a pesar del desinterès d'alguns i de la bel·ligerància d'uns altres. Avui, com en 1931, com en aquells primers Jocs Florals que es celebraren en Benimaclet, un mateix símbol, la senyera, presideix l'escenari. El gloriós i antic símbol que per damunt de règims i d'ideologies, de guerres i de paus, de sentirs i de procedències, millor mos ha representat i mos representa a tots els valencians, de Vinaròs a Oriola, des de fa més de 600 anys. Carles Salvador, el mestre de Benimaclet per excel·lència, el fundador dels cursos de llengua valenciana de l'Horat Penat, en 1920, un any ja llunyà cronològicament, però encara sentimentalment pròxim, proclamava aquest perenne simbolisme de la senyera de la següent manera, en versos immortals que posteriorment foren musicats pel mestre alemany. Senyera, símbol viril de la terra, ala amorosa en la pau, flama vibrant en la guerra, clam, pes i llau, groc d'espiga i roig de sang, de ballant del blau del cel,
fins a tu no arriba el fang, sols arriba el sant anhel. Senyera, crit i clamor de l'amor verdadera. I esta nit, baix els plecs de la Nostra Senyera, la que mai s'inclina, símbol de la pàtria valenciana, símbol de fe i d'amor per València, retornen a Benimaclet els Jocs Florals. Aquesta antiquíssima tradició en la que els escriptors competeixen civilitzadament en una justa en la que no utilitzen els punys o les espases, sinó les lletres ordenades en ritme poètic o narratiu, col·locades en el punt exacte, idòneu, sobre el full en blanc, com el músic enfila les notes en el pentagrama per a compondre una melodia. La pàtria, la fe i l'amor, com a trilogia de valors eterns dels Jocs Florals. I com a símbol suprem que els resumeix, la rosa. Ixa rosa que a tu, Regina, ja t'ha atorgat el poeta victoriós. La rosa com a metàfora màxima i mínima de la vida, fermosa, fragant, però fugaç, en suaus i en colorits pètals, però també en punxoses i feridores espines. Parlarem primer, Cristina, de la pàtria. La llar dels pares, la terra que xafem, heretat dels nostres majors, però també i especialment els homes i les dones que l'habiten. Tot eixe món de llocs comuns i compartits pels nostres. Natural cosa és que tota persona, tota au, tota criatura ame la pàtria en el lloc on és nat. Diguem Montaner, valencià d'adopció. En ple segle XIV. El nostre Lluís Vives, apàtrida per obligació, en temps d'incomprensió i discòrdia, però valencià de nació i de cor, assimilar la pàtria en 1529 en els valors més alts que puga tindre un ser humà. Pàtria és on se cultiva el bé, els pares, les robes més volgudes i el millor nom, on se cultiven la justícia, la pau i la concòrdia. Lope de Vega, el gran clàssic castellà, en la seva novel·la El peregrino en su patria, posaria en boca d'un personatge que, on se vulga que està el bé, és la verdadera pàtria. Ja en l'època de la Il·lustració, l'enciclopèdia francesa pegaria encara un pas més i definiria la pàtria no a soles com el lloc on se naix, sinó com l'estat lliure del qual som membres i les lleis del qual garantissen les nostres llibertats i la nostra felicitat. No pot haver pàtria, per tant, baix el jou del despotisme. També digué Pessoa, el gran poeta portuguès, i no fon l'únic, que la meua pàtria és la meua llengua. I no anava desencaminat, perquè el més íntim reducte de la identitat és la llengua materna, on resideix la memòria, la nostra i la dels nostres, la llengua en la que ensomiem i en la que sentim, en la que parlem o parlarem en els nostres majors o els sentirem parlar, o parlem en els nostres fills i els nostres nets. Els valencians d'avui tenim, com a poble, dos llengües maternes, però hi ha una que ens identifica, que ens dona personalitat, que du el nostre nom, la valenciana. Vehícul d'un sigle d'or literari, llengua de reis, de sants i de papes, però lamentablement vinguda menys per raons que ara i ací seria llarg de contar. A d'ella, a la llengua valenciana, enfoquem especialment els nostres desvels els valencianistes d'avui. I no sense raó, perquè ningú més la mantindrà viva, ningú la defendrà, ningú la perpetuarà en el temps si no ho fem nosaltres, els valencians. Martí Domínguez, que fou un director de les províncies, ho expressà magistralment en el poema Arbres, que guanyà la Flor Natural en els Jocs Florals de 1956. Dia així: filla del sol, de l'aigua i de la terra, o llengua dels meus pares que s'aferra a no morir, encara en plans i en serra conserves nostre suc com oli en gerra. Nos va entrar el llatí pel sol naixent, gòtic pel nord, l'àrab pel sol gruixent, la llengua de Castella pel ponent. Tu no has vingut, tu eres nostre rent. I així eres, a tu no et portaré, a tu, llengua valenciana,
no et portaren, eres d'ací. Naixqueres ací. Naixqueres perquè els valencians naixien també al mateix temps, com a poble entre els pobles del món. Com digué Anfos Ramon, tu, llengua valenciana, eres el rent que s'afitxa la farina per a que faça el pa bo, i que es va guardant un dia i un altre per a donar-li nova força a l'aliment bàsic de la humanitat. La llengua, com digué Unamuno, és la sang de l'esperit. Si l'esperit viu, i no es pot dubtar de que és així, necessita sang per a viure. I eixa sang és la llengua que parla el poble, l'únic que guarda els seus títols de propietat i que la manté viva. I en eixa mateixa llengua valenciana parlem ara, Cristina, de la fe. Poques definicions hi haurà tan precises i precioses com la que ens ofereix Hebreus 11. Para d'exemple. És, pues, la fe, la certera de lo que s'espera, la convicció de lo que no es veu. No hi ha combustible que pugui alimentar tant el motor de l'esperit humà com este de la fe. La convicció de que una cosa és, que existeix, la determinació d'aconseguir les metes personals, el goig de la felicitat, producte de les dues anteriors, i per supost, en el cas de ser creent, la fe com a do de Déu, que ajuda i salvança a les persones i mou els seus cors per a dirigir-los a l'ell, però mai de manera contrària a la llibertat del ser humà. I en referència a aquesta fe viscuda pel poble, hi ha un poema deliciós d'Emili Baró, un altre il·lustre literat de Benimaclet, que dedicat a la trilogia doctoralesca de Pàtria, Fe i Amor, enllaça la segona de les virtuts en la senzillea del peregrinar del poble pla a una ermita, que el poeta no identifica, però que molt probablement estiga inspirat en l'ermita de Vera. Diu així: ermiteta amagà entre arbres tants, ta senzilla pobrea m'ompli d'encants. Dins de tu, pobra ermita, la pau se veu, sense luxes pomposos és més gran Déu. Van les portes a obrir-se per tot l'entorn, ja comença el diumenge, clareja el jorn. Campaneta que escampes ton sol argent, com repiques alegre cridant la gent. Per sendetes florides van acudint, dones xics i xiquetes tots van venint, abuelets que es detenen a cada pas, i la neta els ajuda portant del braç. Dels 3 tocs a la missa, final darrer, l'ermiteta està plena fins al carrer. La quietud no estorba, dalt brilla el sol, esta pau de l'ermita dona el consol. Ermiteta voltada d'arbres gegants, ta senzilla pobrea m'ompli d'encants. I què podem dir, Cristina, de l'encant de l'amor? El nostre diccionari de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana aborda tan complicada papereta en una frase: sentiment intens que mou a les persones a desitjar i procurar el bé d'una altra persona, col·lectiu o cosa. Tan fàcil i tan difícil alhora. No cap dubte que l'amor és compassió, és col·laboració, és construcció. Res hi ha d'amor en la dominació, en la rivalitat, en la prepotència, en l'egoisme. Si el xovinisme no és patriotisme, si el fanatisme no és fe, la violència és l'antítesis de l'amor. Un autèntic poeta del nostre temps, Leonard Cohen, digué que l'amor no té cura, però és l'única cura per a tots els mals. Qui, sent amat, és pobre? Se preguntava Esther en l'obra Una dona sense importància, d'Oscar Wilde. Pocs sentiments com l'amor són més aptes per inspirar els poetes. I en esta vela d'avui tornarem al nostre Anfos Ramon i Garcia, a aquest gran poeta valencià, de qui per cert enguany celebrem el centenari del seu naixement, encara que oblidat per molts dels que tindrien l'obligació de recordar-lo, en 2 fragments del seu poemari Rapsòdia en carn del dins. Diu així: crec en l'amor i en l'home i en el sucre que es fa present de goig i suc de glòria. Crec en la voluntat senzilla i plana del ser honest i digne. Si voleu un desig, jo en tinc de sobra. Un desig que he pagat, ningú cobra. El desig de les mans al nu del somni.
el de tastar la vida llavi a llavi, el de dormir en pau en la consciència, el de sembrar amor i columnes i roses encara sense espines i mensatges i llesques de pa blanc nou d'any. Algú podria alegar, a Cristina, plegats a este punt, que els que estem així som els últims mohicans d'un relat, d'uns valors que ja compten poc en esta societat de la immediatea, la frivolitat, el materialisme i l'obsessió per la imatge. En una societat, a més, en la que alguns treballen des de fa dècades a consciència per a que considerem tot el que és pròpiament valencià com una cosa caduca, quix, arcaica, inculta, vulgar, dialectal, prescindible. Però la sabidoria popular mos ho marca. No deixes les sendes velles per les noves. Si roïn és oblidar lo que mos és propi, pitjor encara és que alguns mos ho vulguin deformar deliberadament o que fomenten eixe oblit per interessos oscurs. El cronista de València, Francesc Almela i Vives, en 1965, com a resposta a les noves propostes que en aquell temps llançava algun intel·lectual de nou puny que, embolicant-se en la capa d'una suposta modernitat, denigrava lo valencià o ho posava baix el prisma d'una visió forastera i alienant, Almela i Vives escrivia profèticament: la tradició tindria un valor molt relatiu si solament s'entenguera com una boba contemplació del passat i un acatament formalista als termes d'antany. Però aquesta mateixa tradició pot aconseguir un valor molt considerable quan s'identifica en una de les virtuts més beneficioses per als pobles, com és la continuïtat. I referint-se al Regne de València, Almela concloïa: molt de compte en donar mals exemples encaminats a destruir el que encara subsisteix de creacions històriques i indiscutible substantivitat. I això és el que volem. Volem la continuïtat. Volem continuar construint sobre el que tenim, en lloc de destruir absurdament tot el que ha aconseguit subsistir des d'antic. Volem xafar sobre terra ferma, no tallar-nos les raïls. Volem créixer des de la nostra mil·lenària història com a poble, en lloc de perdre el temps deixant-nos empeltar una història, una identitat i una llengua que no són les nostres. I no volem encantar-nos, per cert, en les glòries del passat, sense tindre clar que les millors glòries són les que ens han de vindre, les que hem de construir entre tots dia a dia en llibertat i en valenciania. Aquesta tradició de la continuïtat, de la defensa i l'estima per lo valencià, no perquè siga millor o pitjor que lo dels demés, sinó perquè és lo nostre, és, en definitiva, el que estos jocs renaixuts de Benimaclet volen i deuen representar. I tu, Cristina, paternera de naixement, però benimacletera per amor i per devoció, fallera per convicció i elecció en els juvenils, saps comprendre molt bé aquests sentiments que tan bé conjuntem els valencians. L'orgull per lo propi, la festa i la tradició, les creences del poble, l'amor a València i a la nostra gent, la defensa de les tradicions i la llengua valenciana. El teu nom, com a regina dels quarts xous florals de Benimaclet, ja està escrit en lletres d'or. Junt a les teues predecessores i les que segur que te succeiran, i a més te transferís una responsabilitat, la de defendre aquests valors per allà on vagis. Per això, dedicat a tu, Regina, que des d'avui representaràs els més alts valors que encarren estos xous florals i també a les components de la teua cort d'amor, Yaiza, Mireia, Mari Carmen, Maria Jesús, Aitana i Cristina, acabaré este discurs llegint un credo. Un credo de pàtria, de fe i d'amor, escrit per Eduard Buil en 1929. Un poeta que, com tu, Regina, no va ser benimacleter de naixement, però sí que ho fon de cor des del moment que conegué a la que seria la seva dona, Amparo Hueso, filla de Benimaclet, en la que es casaria en 1926 en la iglesia d'este poble. Difícilment podrien condensar-se millor en aquestes 4 estrofes que ara llegiré
els valors que humilment els he tractat d'esbossar en este discurs. Digue'm, Will, crec en València rica i forta, baix la lluverna del cel pur, la terra invicta que no és morta, reina i senyora del futur. Crec en el seny i en la potència dels homes bons que han de florir. Crec en la gaia fluorescència de les essències de la vida. Crec en l'essència beneïda que al fons del cor encara latix. Crec que vindrà la nova vida d'un poble enèrgic que florix. Jo aguarde l'hora immaculada, la sang que a punt de ser donar en l'ara santa de l'amor, cap a la terra milagrosa que s'alçarà meravellosa en un esclat ple de color. I així la siga. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Òscar, per aquest meravellós discurs de mantenedor, per haver donat a Benimaclet i a la seva Regina este preciós discurs. Demanem als premiats i a les autoritats que en acabar la interpretació de l'himne valencià s'esperen per a realitzar-nos una foto de conjuntes i balls. A continuació, fem usarem de peu per escoltar el himne. Dentro de esta